L'empresa que s'ocuparà del servei de manteniment de l'enllumenat públic i ornamental de l'Escala ja funciona en ple rendiment des del passat 5 d'octubre. Enllumenats Costa Brava, l'empresa a la qual se li va adjudicar el servei per 10 anys, ja fa uns dies que està treballant amb la instal·lació de les llums ornamentals de Nadal, feina que combina amb l'actualització de l'inventari, una tasca molt important per detectar les deficiències a l'enllumenat de la vila. Doncs jo només dir-vos que a partir del 5 d'octubre tenim una nova empresa a l'Escala d'enllumenat públic, és l'empresa Enllumenats Costa Brava, que va guanyar el plec de licitació. Estan treballant a l'Escala, suposo que ja molta gent ho haureu vist, a partir del 5 d'octubre van començar a treballar, i el que estan fent en aquests moments és una actualització de l'inventari. I ara també aquesta setmana o la setmana passada van començar amb l'enllumenat de Nadal. L'actualització de l'inventari que ens donarà les deficiències que tenim amb l'enllumenat de l'Escala durarà uns 2 mesos, i en el mateix temps també ara ja fa més d'una setmana que he començat amb el que és amb l'enllumenat de Nadal. Tot el que és l'enllumenat de Nadal, tant la instal·lació com després desmuntar-ho, també ens durarà 2 mesos, i serà a partir d'aquí que llavors començarem ja a treballar verdaderament amb l'enllumenat. Llavors també dir-vos que si algun dia hi ha alguna avaria o veieu que a algun lloc no hi ha llum, tant sigui de dies com de nits, que veieu algun problema amb l'enllumenat públic, si és en horari laboral us podeu dirigir a l'OH, a l'Ajuntament, podeu trucar i llavors ells ja passen l'avís a l'empresa, i si és de nits s'ha de trucar a la policia municipal i llavors ells passen l'avís a l'empresa. A part d'aquestes tasques i tal com es va comprometre al presentar la seva oferta, Enllumenats Costa Brava en el transcurs dels 2 propers anys preveu renovar 4.100 punts de llum, és a dir, l'empresa substituirà pràcticament tots els fanals del casc antic i canviarà les actuals bombetes de vapor de mercuri per altres de vapor de sodi. Aprofitant aquestes actuacions s'aprofitarà per obrir rases, canviar el cablejat i refer les voreres. Durant aquests dies també s'està fent la poda d'arbres de la vila. Actualment es poden veure els jardiners treballant a l'Avinguda Girona. Des de l'equip de govern es demana paciència per les molèsties ocasionades amb l'aparcament. Com cada any és hora de podar, i aquesta setmana hem començat amb la poda d'arbres. Aquest any anem més de pressa. Tenim 4 persones que ens han vingut del servei d'ocupació, que ens els ha posat el servei d'ocupació aquí a l'Escala, que són 4 jardiners, que ja també, a més es va veure ja la gran diferència en el dia de Tots Sants, tant és en el cementiri marí com en el cementiri de l'Escala. Varen fer una feina molt important i molt valuosa, i que tothom, crec, o almenys m'han dit, l'han apreciada. Ara, a més també els profitem i estan ajudant els 2 jardiners que tenim a fer la poda d'arbres. Suposo que no serà tan lent, i ja s'està veient a l'Avinguda de Girona que van més de pressa, no serà tan lent com l'any passat, perquè esclar, 2 persones a podar, i si els hi sortia alguna cosa haver-ho de deixar, és més complicat, i aquestes 4 persones ens ajuden molt i fa que tinguem una millora, diríem, en la poda d'arbres.